Crec que aquesta és una necessitat i que la pandèmia que hem conegut més els científics, la societat ha conegut més els científics, químics, biòlegs, reivindico que el paper de les ciències socials, les humanitats, la cultura, la música, i per tant això també en l'àmbit de la transferència. Quan parlem de transferència a vegades ho intento explicar en el Parlament, no només hem de pensar en una transferència a l'àmbit tecnològic, sinó que un projecte de recerca en l'àmbit d'un estudi històric, per exemple, ens permet també conèixer més de la nostra societat i té un impacte. I per tant, en aquest sentit, hem de fer aquesta tasca, jo crec, de divulgació per fer entendre a la societat que quan parlem de transferència i quan parlem d'investigadors no només porten bata. La recerca feta en perspectiva de país i la recerca feta en català podia tenir el mateix valor i reconeixement que feta en una altra llengua. Per què? Perquè per fer polítiques públiques, en qualsevol àmbit, cultura, per exemple, necessitem també tenir dades, necessitem recerca. I per tant, un país, el govern el primer que ha de fer és que aquella recerca que estigui relacionada amb el país la posi en valor, perquè ens permet fer política pública. Per exemple, en l'àmbit del CatCar, segurament és una recerca que té impacte després a l'àmbit històric, pot tenir impacte a l'àmbit educatiu, pot tenir també impacte a l'àmbit cultural, perquè si el propi govern no reconeix la recerca feta en perspectiva de país, aquesta recerca que també enriqueix el nostre país, les nostres institucions, la nostra història, la nostra cultura, la nostra identitat, qui ho farà? No ho farà ningú. Crec que el projecte de CatCar tindrà unes conclusions i, per tant, és un projecte de recerca que pot tenir transferència en l'àmbit de l'educació, perquè ens dona més informació d'una etapa històrica important per Catalunya i, per tant, això transforma també o pot tenir conseqüències en l'àmbit històric, a l'àmbit patrimonial, a l'àmbit cultural. Primer, crec que és molt important que la societat conegui que es fa recerca, conegui investigadors, investigadores, projectes de recerca, que se'n parli, i per tant aquí també necessitem mitjans de comunicació que tinguin coneixement per poder divulgar els projectes científics. Sempre dic que la meva mare m'ha d'entendre, vull dir que una persona normal que no estigui a l'àmbit científic ens ha d'entendre, ens hem d'obrir als investigadors. S'està treballant en un programa de televisió finançat pel Departament de Recerca i Universitats on hi sortiran investigadors i investigadores de les diferents universitats i de diferents disciplines explicant què estan fent. I, per tant, el que hem de vetllar molt és que l'atenció que s'ha donat a la ciència a la pandèmia ara no desaparegui. I la pròpia llei de la ciència que s'està tramitant al Parlament de Catalunya estableix una estratègia de ciència oberta. Per tant, que aquesta informació, aquesta recerca, aquests materials han d'estar a disposició de la ciutadania. La millor aposta que podem fer és la recerca perquè ens fa que estiguem més preparats en tots els àmbits. Sí, crec que és una via. Crec que les aliances europees a nivell universitari de centres de recerca i institucions que fan ciència és evident que es produeix. La xarxa Vives, que és una autèntica estructura d'estat, perquè tenim totes les universitats dels països catalans, l'hem d'enfortir amb la llengua, amb la cultura, el patrimoni, però també l'hem d'enfortir a través de la transferència de coneixement. És a dir, tenim una xarxa dels països catalans a nivell universitari que l'hem de revitalitzar i amb això estem, que ens ha d'ajudar a defensar més la llengua catalana, a defensar les institucions, la cultura, però també a fer treballs més conjunts a la xarxa Vives, per exemple, a l'àmbit transfronterer de recerca. I estem treballant en una convocatòria específica per poder donar ajuts a materials de divulgació científica en català. El primer que, per exemple, aquesta llei de la ciència a Catalunya que tindrem el que fa és regular el sistema de coneixement, que fins ara no el teníem. Segon, clar, tenim el Pacte Nacional pel Sistema del Coneixement, que també està pactat. I tercer, jo crec que hem de continuar incrementant el pressupost en recerca i en universitats del país, perquè, a més, quan hem fet la rebaixa de les taxes universitàries, estem apostant pel jovent del país. Catalunya, com ens l'imaginem, i quin ha de ser el pal de paller, tothom, els catalans, hauríem de pensar que un dels pals de pallers que té el país és el sistema de coneixement, les universitats i els centres de recerca i amb aliances com la del IEC. Crec que el IEC és una institució cabdal pel país, no podem entendre el país sense el IEC, diguem-ne, sense el seu compromís amb la llengua, amb la cultura, amb el patrimoni i amb la ciència. I, per tant, crec que s'han d'enfortir tots els llaços i hi ha totes les vies obertes de col·laboració perquè aquest àmbit científic sigui realment enfortit a Catalunya. A més, crec que Catalunya té molt talent.